Mira endavant, que no et donis contra la paret. Molt bé, així. Molt ràpid aquí. Molt bé. No atropellis els senyors. Molt bé. Yo creo que se le cansa la mano. Ay. Molt bé, així m'agrada. No paris, no paris. Té claxon, vale. Quina moto més guai, de les Winx Club, eh? És el premi per haver-se portat bé a les vacances.